coach, así, a la carpa que hemos anvisado, que vamos a hacer este bien. Ahora vamos a hacer unas audiciones de cámara que son fet entre grupos de la banda gran. N'hi ha temes molt coneguts, temes no tan coneguts, temes més divertits. Però abans de començar, ens agradaria que el sicilianet i la sicilianeta ens dedicaren unes paraules. Esperé que disfruteu de l'audició.